Vinga, Rafael, que això ja està. Grau Mercader. Oita, ja veig la muntanya, ja la veig. Vinga, que l'hem d'escalada. Aquí, Rafael. Ei, xulo, no? Quina vista! Sí. Quina vista! Quin poble és aquest, Jaume, aquest d'aquí baix? Bigues. Això és Bigues? Bigues. Bigues i Riells o Bigues sol? Això és Riells, millor dit. Ah, això és Riells. Això és Riells. I Sant Miquel del Fai queda per aquí a prop, no? Sant Miquel del Fai queda aquí darrere d'aquesta muntanya d'aquí a la dreta. Està bé, està bé. Why did you take my light? The darkness will not Espera, que em sembla que la bandera et tapa. Sí, agafa-la que no et tapi. Que no et tapi la cara. Sembla que estic...